Hola, avui faré una pràctica aquí fora, aprofitant que fa un dia espectacular. Serà una pràctica curteta, de mitja horeta i amb bastant de moviment, vale? Perquè vaig penjar la pràctica de llarga d'una hora i mitja, però suposo que és complicat trobar una hora i mitja, o sigui que anem a fer aquesta de mitja hora, així com bastant dinàmica. No seria per gent que acaba de començar a fer ioga, a començar a fer ioga, sinó els que ja teniu una miqueta de pràctica perquè no em podré estar gaire estona explicant les postures. Vale, doncs comencem. Portem les mans davant del pit. Inhala profund. Exhala. Posa una intenció a la pràctica d'avui, què vols aconseguir en aquesta estona. I vibrarem 3 uns. Inhala. Inhala, braços amunt. Entrelaça dits de les mans. Estira, estira, estira braços. Estira't. Fixa't algun badall, fes algun badall. Inhala profund. Exhala, arrodoneix l'esquena, mà dit cap enmunt. 2 cops més i inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Mà dreta al terra, braç esquerre per sobre del cap, inhala, exhala, torna cap a l'altre costat, inhala dreta, exhala esquerra, ves baixant l'avantbraç, si t'ho permet, el cos. I portes la mà esquerra en el genoll dret, petita torsió, suau, et escalfant, canvia't de costat. I busquem 4 punts de recolzament. Fixa les mans ben obertes. Comencem a escalfar la columna, moviments de gat i vaca. Inhalant, portant el pit endavant, exhalant per dreta cap al pit. Una miqueta dinàmic, però també gustós. Apretant amb les mans el terra. I la propera vegada que exhalis, estires cames, pelvis amunt i enrere, d'umuca, recol·loca mans si necessites. Flexiona una cama i l'altra. Estira bé els braços. Flexeja una miqueta el cos. Flexeja el cap. Relaxa cervicals. I anem caminant cap a les mans. Entra els dits de les mans per darrere, estira braços, allunya'ls del tronc. Exhala per la boca 2 o 3 vegades. I mans al terra, flexiona genolls, es pugen vèrtebra per vèrtebra. Portem les mans al pit. Aprofitem aquesta pràctica també per compartir-la i enviar l'energia a tots els éssers que en aquests moments estan passant per dificultats, perquè hi hagi molta llum, molt amor i molta pau. Inhala, braços amunt i enrere. Exhala, baixa. Inhala, mans a les cuixes, obre el pit, esquena recta. Exhala, les mans al terra, saltes o camines enrere, chaturanga, colzes cap a les costelles. Espatlles enrere, apreta amb les mans al terra, damunt, els ossos estirats, genolls amunt.
Exhala, salta. Mira l'entremig de les mans, inhales, el teu camina endavant, obre el pit. Exhales, et plegues. Inhala, puja, flexiona els genolls, braços amunt i enrere. Exhales, mans al pit. Segui, inhala. Exhala, baixa. Mans a les cuixes, inhala, obre el pit. Saltes o camines enrere, chaturanga, colze, escapes, costelles. Espatlles enrere, inhala. Cobra. Exhala. Almuca. Mira l'entremig de les mans, saltes o camines endavant, obre el pit. Exhala, Uttanasana, et pleguis. Inhala, puja, braços amunt i enrere. Exhala, mans al pit. Una més, inhala. Exhala, baixa. Inhala, mans a les cuixes, obre el pit. Exhala, saltes, chaturanga. Espatlles enrere, inhala, cobra. Exhala, espalmuca. Mirant entremig de les mans, salta o camina endavant. Obre el pit. Exhala, et plegues. Inhala, puges, braços amunt i enrere. Exhala, mans al pit. Inhala, cap a la cadira. Exhala, mans al terra, estira cap. Inhala, mans a les cuixes, obre el pit. Exhala, salta i baixes, chaturanga. Espatlles enrere, inhala, cobra. Exhala, adumuca. Inhala, cama dreta amunt. Exhala, flexiona genoll, obres la cadira. Inhala, cama dreta amunt de nou. Exhala, entremig dels peus. Genoll esquerre al terra, inhala, braços amunt. Exhala, cap a la planxa. Chaturanga, colzes cap a les costelles. Inhala, espatlles enrere, genolls amunt. Exhala, adumuca. Inhala, cama esquerra amunt. Exhala, flexiona genoll, obre la cadira. Inhala, estira la cama esquerra. Exhala, peu esquerre entremig de les mans. Genoll dret al terra, braços amunt. Inhales aquí. Exhales, planxa. Chaturanga. Espatlles enrere, inhales, cobra. Exhales, adumuca. Mira l'entremig de les mans. Inhala, salto, camina endavant, obre el pit. Exhales, et plegues. Inhales a la cadira. Exhales, mans al pit. Inhales, braços amunt i enrere. Exhales, et plegues endavant. Inhala, obre el pit. Exhales, cap a la planxa. Mantenim unes respiracions a la planxa. Apreta bé amb les mans al terra. Mira endavant. No forcis les cervicals. I des d'aquí ens anem a planxa lateral. Porta la mà dreta al centre. Els talons cap al terra. Inhala. I esquerra amunt. Respira, respira aquí. Amb l'exhalació i amb control, te'n vas cap a la planxa. Baixes aquest cop, genolls, pit i barbeta. Des d'aquí inhales, cobra petita, puguis a terra, espatlles enrere. Exhales, amunt. Mira entremig de les mans, inhales, saltes o camines endavant, obres el pit. Exhales, et plegues. Inhales a la cadira. Exhales, mans al pit. Inhales, braços amunt i enrere. Exhales, baixes. Mans al terra. Inhala, mans a les cuixes, obre el pit. Exhala, cap a la planxa. Mantenim aquí. Dits ben oberts. Apretem amb les mans al terra.
És aquí, planxa lateral cap a l'altre costat. Mà esquerra al centre, talons, puja. Estira, puja. Cadera amunt. Apreta amb la boca dins el terra. Amb control. Amb la planxa de Turanga. Espatlles enrere, inhala, obres el pit. Exhales, Adho Mukha. Si en algun moment en lloc d'Adho Mukha necessites anar a Balasana per descansar, vas a Balasana. Inhales, cama dreta amunt. Exhales, flexiones el genoll, obres la cadera i vas baixant. Els dos peus al terra, t'impulsen i puges el pit. Mirada al dors de la mà, empeny amb els peus. I amb control vas baixant cap a la planxa. Chaturanga. Inhales, espatlles enrere, cobra. Genols amunt si vols. Exhales, Adho Mukha. Inhala, cama esquerra amunt. Exhala, flexiona genoll, obres la cadera i vas baixant, vas pujant enrere el braç. Respira pel centre del pit. Amb la propera exhalació baixes amb control cap a la planxa. Chaturanga. Inhales, espatlles enrere, cobra. Genolls amunt. Exhales, Adho Mukha. Des d'Adho Mukha obres una miqueta els peus i camines un pas endavant i amb la mà dreta vas a buscar el peu esquerre o el turmell i mires per sota de l'aixella esquerra. Respira aquí. Apreta bé amb els peus, amb la mà. Et quedes aquí o si vols jugar amb l'equilibri vas provant d'aixecar el peu esquerre, el peu dret, perdó. Apreta molt el mànec cap endins, apreta amb el peu, apreta amb la mà. I lentament torna, dos peus al terra, dues mans al terra, recol·loques. Mà esquerra a buscar el peu dret. Torsiones cap a la dreta. Respirant, apretant amb la mà que tens al terra, amb els peus. Necessites exhalar per la boca, baixant. Et quedes aquí o si vols provar l'equilibri vas pujant el peu esquerre, cap amunt. Apreta amb la mà, amb el peu. I lentament vas baixant. Tornes a Adho Mukha. Mires entremig de les mans, inhales, saltes endavant, obres el pit. Exhales, et plenes. Inhala, puja braços amunt i enrere. Exhala, mans al pit. Unes quantes respiracions en aquí. Inhales, braços amunt i enrere. Exhales, baixes. Inhala, mans al pit, mans a les cuixes, obre el pit. Exhales, cap a la planxa, Chaturanga. Doncs cap a les costelles. Espatlles enrere, inhala, puja. Si pots, genolls amunt. Exhales, Adho Mukha. Inhales, cama dreta amunt. Exhales, peu dret entremig de les mans. Amb el genoll esquerre, amb el taló esquerre amunt, puges amb força les cames, darrer número 1. Entrellaça tots els dits, menys dit índex i dit polze. Estira braços, afluixa espatlles, estira aquí. Obre bé el pit. Ves aquí, mans cap endavant i obres torsió. Estira bé els braços. Torna bé l'escala cap endavant. Inhala, braços amunt. Exhala, cap a la planxa. Chaturanga.
Baixa colzes cap a les costelles. Inhales, cop. Exhales a la boca. Inhales, cama esquerra amunt. Exhales, peu esquerre entremig de les mans. Amb el taló dret amunt, puges, puges, puges. Genolles sobre el taló, braços amunt. Obre el pit, obre el pit. Des d'aquí, braços endavant. Torsió. Braç dret enrere. Estirem la cama. Respira. I tornes endavant, palmets junts. Inhales, fum. Exhales. I vas baixant cap a la planxa. Aturant. Espatlla enrere, inhales, cop. Exhales, a la boca. 5 respiracions aquí. Engegues el moment a Balasana. Exhala per la boca, relaxa la mandíbula. Inhales, cama dreta amunt. I ara mira, el genoll va cap al braç esquerre, cap al tríceps. Inhales, cama dreta amunt. Exhales, genoll cap al nas, arrodonint l'esquena. Inhales, cama dreta amunt. Exhales cap al tríceps esquerre, cap a la torsió. Inhales, cama dreta amunt. I des d'aquí vas cap a la planxa, amb la cama amunt. Flexiones, colzes i baixes, baixes, baixes. Espatlles enrere. Inhales, cobra. Exhales, a la boca. Inhala i exhala profund aquí. I fem l'esquerra. Inhales, esquerra amunt. Exhales, genoll cap al tríceps. Inhala, cama amunt. Exhala, genoll cap al pit. Inhala, cama esquerra amunt. Exhala cap al tríceps dret. Inhala, cama dreta amunt, esquerra amunt. Des d'aquí anem cap a la planxa. Flexiona genolls i baixes. Flexiones colzes, perdona. I te'n vas cap a la cobra. Exhales un moment a Balasana. Respira. Deixa anar l'aire. Tornem a anar cap a la boca. Des de la boca mirem entremig de les mans, saltant o caminant endavant, obrint el pit. Exhalem, baixem. I des d'aquí obrim els peus. Aquí perquè em veieu. I baixem un mantet a Malasana. Respira aquí. Porta els dits curts al centre del pit, ja saps, posa els talons, allarga't, allarga't, allarga't. 3 respiracions llargues i profundes. I anem a equilibri sobre braços. Mira endavant, mans cap endins. Fes l'opció que vulguis, amb els avantbraços, amb els genolls dels tríceps, amb els genolls a les aixelles, torsió. A l'altre costat, pots parar el vídeo si vols, trobar més estona. I des d'aquí tornem a la boca. Inhales, cama dreta amunt. Exhales, peu dret entremig de les mans.
el taló, el peu de darrere a terra, puges al guerrer número 2, estira braços, mirada cap endavant, inhales, carrer invertit, exhales, mà dreta al terra, braç esquerre amunt. Si vols dins l'enllaç, pots anar a buscar l'enllaç, obrir l'espatlla. Des d'aquí planxa, plana, cobra, espatlla lluny de les orelles, alt, boca. Inhala, esquerra amunt, exhala, peu esquerre entremig de les mans, peu darrere al terra, guerrer número 2. Des d'aquí tancat la planxa de nou, s'aturant espatlles enrere, inhales, cobra, exhales, alt, boca. Inhales, cama dreta amunt, exhales, peu dret entremig de les mans, escorça una miqueta el pas, t'incorpores amb les cames estirades, obre els braços, inhales cap endavant, exhales, trikonasana. Estira el braç, mirada cap al dit 12, i portes la mà esquerra a buscar-te la cuixa per obrir una miqueta més l'espatlla. Des d'aquí les dues mans al terra, escurces una miqueta el pas, mirada cap al nas cap al genoll dret. Des d'aquí cama esquerra amunt, equilibri sobre el peu dret. Des d'aquí ens anem a la planxa, aturant-la. Inhales, cobra. Exhales, boca. Inhala, cama esquerra amunt. Exhala, peu esquerre entremig de les mans. Guerrer número 2, perquè m'he deixat un abans. Braç esquerre cap amunt. I baixes la mà esquerra al terra, braç dret amunt, mires que el genoll estigui sobre el taló, i si tens l'enllaç, vas a l'enllaç, i l'espatlla. Des d'aquí tornem a pujar a guerrer número 2, escurcem una miqueta el pas, estirem la cama de davant, inhales cap endavant, exhales, trikonasana. Si vols la mà a la cuixa, obrir l'espatlla. Dues mans al terra, escurces una miqueta el pas. Cadira encreuada i te'n vas cap al genoll esquerre. Alça el cap, exhala per la boca si necessites. I portes cama dreta amunt, equilibri sobre el peu esquerre. Des d'aquí te'n vas cap a la planxa, aturant-la. Espatlles enrere, inhales, cobra. Exhales, boca. Recupera'n aquí, porta els avantbraços al terra,
Des d'aquí, accions cap endavant, inhales cap al terra, exhales, tornes, pressionant molt amb els avantbraços. Ens quedem aquí, inhales cama dreta amunt, i després una miqueta de salt. I el mateix amb l'esquerra. Més de relaxar un moment, descansa. També ara el temps portem, que no m'he mirat. Ok. Vale, moment d'invertides, doncs aquesta pràctica ja és avançada, doncs ja saps, la que tu vulguis. Jo faré Sirsasana amb abdominal. Si em vols seguir a mi, si vols provar pinxa, el trípode, la que tu ja sàpigues que tingui de gust avui. Si fas Sirsasana, t'agafes els colzes i enrelles de les mans, el cap, pelvis amunt, pujant, i els abdominals seran pujant i baixant les cames, com si volguessis tocar el terra sense acabar de buscar el terra. Així haurem fet també la part d'abdominals aquí. També amb les cames obertes. Estic fent 5 i 5. Si tens més estona, pares el vídeo. Deixem el control. Recuperem a l'àsana. Una miqueta les espatlles. Aquí estirem. Estirament. Sobre els isquions, inhala, braços amunt. Exhala i baixa, deixem el pit endavant, tanca els ulls, és el moment més yin de la pràctica, després de tota l'energia que hem mogut. Si vols et pots agafar amb els dits de la mà, els dits grans, i que t'ajudin a baixar una miqueta més. Si necessites flexionar genolls, flexiona genolls. I obre el pit. El pit obert. Fem les puntes del peu, estirem els braços, una miqueta de balanceig amb els genolls, obre el pit, i des d'aquí obres les cames. És una miqueta de balanceig endavant enrere, i vas baixant, tot el que el cos et permeti sense forçar.
incorpores, flexiones taló esquerre, te'n vas cap a la lateralització, amb l'avantbraç al terra, t'agafes el peu, si arribes i portes el pit endavant. I ho poses aquí fins quan arribis. Si l'avantbraç et toca a terra, aprofita per fer més palanca i obrir més el pit. Inhales i puges i canvies. Els isquions ben arrelats al terra, que no es pugin els glutis. Observa perquè un costat sempre és diferent a l'altre. Inhales i puges. Relaxes una mica les cames. Anem cap al mig pont, el pont sencer. El mig pont és aquí, et pots agafar. Si arribes als talons, ajuntar l'escàpula, tirant la pelvis amunt, però també amb els peus al terra. Si vols anar al pont sencer, les mans al costat a les orelles, amb els dits mirant cap als peus, apoyes primer el cap i vas i pugen. En el pes cap a les mans. Per sortir de la postura mires cap al pit i baixes. I ja saps que si has fet el pont sencer l'has de fer 2 cops. O sigui que tornes a col·locar, el primer és la preparació i el segon és gaudir-lo. Si pots fer 5 respiracions. Recorda la sortida, porta cap al pit i genols cap al pit, una miqueta de balanceig. Ens trobem tots aquí, en el balanceig, relaxem una miqueta les lumbars, posaré morena. Les mans al genoll, cercle, cap a un costat, cap a l'altre. I vas fent abdominals així ràpid, intens. Afegirem respiració de foc, qui tingui, si no fas normal. És des d'aquí, mirant els dits del peu, molt fàcil aquí, respiració de foc. Segueix, ves seguir, mira't els peus. Si és massa intens, baixa el cap. Espatlla relaxada. Inhala. Retén, apreta banda, genitals, baix ventre, oreta cap al pit. Exhala, relaxa. Si el vols tornar a fer, el tornes a fer, pares el vídeo, el fas un parell de vegades o així. I anem a últimes postures. Pugem a l'espelma. És el que m'agrada, construir-la des de Halasana, ajustant espatlla. I des d'aquí pugem. Cames amunt. Tanca els ulls, tira una mica la quella, t'apreta amb els avantbraços o aquí. Tots se senten els veïns o coses al directe i de la situació. I ves baixant, cames enrere, sempre despedits de les mans, si t'arriben els peus al terra, junta una miqueta més les espatlles, estira cames, respira aquí, Halasana. Estira bé les cames i des d'aquí vas cap a la postura del peix, si la tens directa ho fas directa, si no et recol·loques. Contrapostura de Halasana, cames estirades, espatlles ben lluny de les orelles,
amb la força dels colzes, pujar el pit amunt. Inhala i exhala pel centre del pit, fins a la coroneta. Fa sortir la postura, aixeques el cap, mirant els peus, braç, genolls cap al pit, els portes cap a la dreta, estira els braços, mires cap al costat contrari, la mà pot estar als genolls i t'ajuda a torcer una miqueta més, pots estirar les cames, atenció. Canvia, fa al costat. A poc a poc et vas tombant cap a postura de relaxació, et poses una música que t'agradi, t'abrigues si necessites, almenys les mans amunt, l'espatlla relaxada. Fas inhalacions i fes exhalacions profundes. I t'aconsello que ara paris el vídeo i posis alguna música que t'agrada, amb la que connectis i et quedis l'estona que necessitis. Espero que t'hagi anat bé. Fins a la propera.